teniu de molt, sensible sempre a totes les preocupacions dels ciutadans de Menorca, ha organitzat aquesta taula rodona amb el propòsit de donar a conèixer de primera mà els pros i els contres d'aquesta possible actuació sobre la principal via de comunicació de Sant Estrella i que està suscitant una sèrie de controvèrsies. No és fàcil trobar un punt d'equilibri. Segons ho recordat en el conveni signat el 2007 entre l'exsecretari ministre en aquell temps de Foment, de Magdalena Álvarez, i també l'exsecretària presidenta del Consell Insular de Menorca, Joana Barceló, es disposava un pressupost i un conveni dedicat exclusivament a la realització d'obres damunt d'aquesta carretera. Responsables del Consell assenyalen que dels diversos projectes presentats sembla ser que les rotondes inferiors amb estructures tipus calaix suposen un menor impacte ambiental a més de ser l'actuació més econòmica. Diversos col·lectius no estan d'acord sobre aquesta forma de realitzar aquestes obres. Els que discrepen de la proposta presentada per l'executiu mallorquí difereixen també en quant a propostes. Si bé uns consideren que els enllaços i els canvis de sentit projectats mitjan rotondes a un nivell inferior no es justifiquen com a solucions per a la seguretat i degraden el paisatge, reconeixen al mateix temps la necessitat de no perdre una inversió de 35 milions d'euros. D'altra banda, un altre col·lectiu ciutadà defensa altres maneres d'intervenir en temes de seguretat, insistint en la falta de justificació d'obres de tanta envergadura, que al seu judici suposen un cost econòmic enorme i un desastre territorial innecessari. A més que un projecte d'aquest estil solament poden accedir a les grans constructores, que duen maquinària i treballadors de fora en prejudici de les empreses menorquines. En contrapartida, en aquestes al·legacions exposades anteriorment, tècnics sense matèria es mostraven favorables a les rotondes i rebutgen la creació de mitges glorietes. És a dir, que per decidir la tipologia final d'aquests enllaços es va estudiar el projecte i es va escollir la rotonda deprimida, per ser la que millor responia a requisits ponderats de seguretat, cost, impacte ambiental, funcionalitat, independentment que a Menorca hi ha, segons aquests, empreses constructores que estan perfectament capacitades per construir una obra d'aquestes característiques. En definitiva, s'ha de cercar una fórmula que compleixi les normes vigents, que garanteixi la seguretat, que causi el menor impacte possible i també amb el menor, amb el més petit cost possible, posats a demanar amb una visió de futur també. Ens agradaria que aquesta trobada entre els que defensen i els que rebutgen aquest projecte faci que aquesta taula rodona no sigui una reunió inútil, sinó que cadascú, fixant la seva posició, permeti un diàleg que aconsegueixi aproximar les diferents postures per arribar a un acord per a tots favorable. Els menorquins li agrairien. Ja he exposat una mica el tema. Estem pendents del senyor Carlos Grau Follada, que és el degà del Col·legi d'Enginyers de Camins, Canals i Ports de Balears, que ve de Mallorca amb un avió, però sembla ser que hi ha dificultats i no ha pogut arribar. De totes maneres, els presentaré els altres components de la taula. Ja tenia un ordre, però que ja ens han posat així, els deia anomenant per tant com estan, aquí d'esquerra a dreta. Mai ho tan ben dit. El senyor Miguel Camps, responsable de política territorial del GOP. El senyor Luis Alejandre, conseller de Mobilitat i Projectes del Consell Insular de Menorca. El senyor Jesús Cardona, representant del Col·legi Oficial d'Arquitectes de les Illes Balears. I a partir d'aquí, crec que primer farem una... El tema funcionarem de la següent manera. El timing serà el següent. Primer es farà una exposició, aproximadament d'un quart d'hora, i després disposaran també de 10 minuts, ja que cadascun d'ells, per exposar, doncs, es compta les rèpliques i es compta les rèpliques, i després ja anarem alternant.
Si és tan amable, conseller, vol començar? Gràcies. Gràcies a tu, vicepresident. Com a vell soci i com a fill de secretari d'aquesta casa, jo m'alegra que Ateneo deixi de ser solamente científico, literario y musical y también entre en los problemas del día a día que tenim a Menorca. La sensibilitat social és important quan vols servir a la societat on tens. Represento un equip de govern que va guanyar moltes eleccions i amb això el programa tenia previst el desenvolupament d'una carretera general. Aquest equip de govern també té una segona preocupació molt important, que és donar feina a Menorca i reduir les xifres de paro. Li van resoldre molt de veres, i el president Tadeu és testimoni d'aquí, quan jo vaig emprar una frase, lo possible, lo deseable, quan sabien els mitjans financers que teníem en aquell moment, i no era qüestió de començar a discutir si fem una cosa o una altra. Però hi ha sectors que me recriminen o m'ho recriminen que no haguem complert amb un programa. Però certament, en aquests moments econòmics, no representaria cap medida de seny ficar-se en un llibre d'aquests. Van arribar i van trobar aquest conveni que tot citat. Aquest conveni, en les paraules que tu has dit, firmat, deien la Comunitat Autònoma de les Illes Balears com a compensació de l'eix insular i tal com establece l'article 138 de la Constitució, i ante l'ausència de carreteres que integren la red de carreteres de l'Estat, podran ser financiades per part de l'administració de l'Estat determinats itineraris que siguin considerats d'interès general. Jo crec que és un mèrit en aquell moment considerar la carretera nostra com una carretera d'Estat i dedicar-li com a finalista una quantitat de 67,8 milions que són els que rellevem en aquests moments. El diari oficial que anuncia això és molt explícit respecte a aquests fons. Diu ben clar, se crea una comissió, etcètera, però diu: en el caso de que los costes definitivos de las obras financiadas por el Ministerio de Fomento resultasen inferiores a los previstos, el Consejo Insular de Menorca ingresará los créditos remanentes en el Tesoro a través del modelo Plan Plan, de forma que permita la habilitación de crédito a través del correspondiente expediente de declaración de crédito. Bueno, para los son fondos finalistas, su obligación del Consejo Insular de que si no emprende fondos, es obligación de tornar a Hacienda. ¿Convenis? Trobam un pla sectorial de carreteres aprovat inicialment per l'anterior equip de govern, però que està arxivat, especialment perquè hi ha uns informes molt negatius d'escorrell i línies de camins, massa greu que en Carlos Grau no sigui aquí. Mostrem les obres de la variant de Ferreries molt adelantades, decidim clarament que no podem interferir ni baratar res, perquè qualsevol modificació d'obra amb una empresa com és Ferrovial ens hauria costat un ronyó. I dic que la variant, quan la vam acabar, es va acabar amb 1 milió d'ahorro i es va acabar amb el dia de l'esplaça inicial com es va fer. I ens trobem amb un retras significatiu de restos de sobres. El tram Molo, que ara podrem discutir, es havia d'haver començat a executar l'any 2010. Hi havia quantitats assignades per fer-lo l'any 2010 i 2011. I així encadenant, perquè el conveni acabava el dia 31 de desembre del 2014. En agost, que abans d'arribar, i el 9 d'agost ja vam licitar, amb feines que vam trobar més fetes, els vam aprofitar, licitàvem el tramo Molo, i 15 dies després, dia 31, licitaven el tramo Ferreria Ciutadella. Licitant els projectes, no l'execució, perquè estem allà des del principi d'un projecte que està completament obert, que hem estat acceptant adendes, que hem acceptat tots els modificadors que hem valgut, i és el que estem discutint, per res rellant d'un projecte que estigui tancat en aquest moment. Novembre de l'any passat, del 2011, vam anar a Madrid, perquè hi ha una comissió mixta que segueix aquestes obres. En Joan Mascaró, que és per aquí, i en Tomeu Martí, que són enlloc, que es formen el meu equip, anàvem assustats perquè temíem que a Madrid no m'ho donessin res. I aquell any vam venir amb un certificat de 9 milions d'euros i vam agrair els que passés això, però vam sortir, vam passar un dia amb molta por. En el fons, el que mos deien, i es va repetir l'any passat, l'any passat van anar, va dir, com demanar el doblers, certificacions d'obra, si no són executades. L'any passat ens van dir que teniu 15 milions de cap vostre, disseu que això, i no els gastàveu. I la seva base de presentar els dos projectes que tenim aquí damunt, que van ser de forma com a significativa per dir-los, és que això ho tenim en banc, això estem fent feina, no ens diveu els doblers que tenim. Però perquè sabeu com va, perquè Hacienda s'Hacienda, en aquests moments, fa 3 dies, van rebre un correu, diguem que passen 4,5 milions d'aquest projecte a l'any 2018, que és com a dir, ja podeu començar a resar. Això és la realitat.
posible, lo deseable. L'equipo. Jo he defensat el meu equip, que ha sofert crítiques, inclús qualque insult, però tinc un equip petit però eficaç. Tinc dos directors que són gerents superiors, un d'ells ve, a més, ben qualificat CIS i un d'ells ve, a més, de Zona Franca de Barcelona, amb molts criteris. Tenim dos tècnics, un enginyer de camins, Ana Fernández, que està de baixa ara per ja ha tingut un segon al lot, i la Pilar Carbonero, que té més temps i que té més experiència que nosaltres. I tenim un serio i eficaç equip jurídic del Consell Insular. Pensava que cada moviment d'aquests entranya anar avisant prèviament a tots els propietaris, anar constatant el que és el registre de propietat i catastro, anar a saber clarament a qui afectarà l'ampliació o la modificació de terrenos, etc. etc. Encara no hem acabat encara en ferreries, en la variant de ferreries, quan estem enrellant de qualque expropiació que entranya 320.000 euros. Repeteix, qualque expropiació de ferreries que entranya 320.000 euros. Es té que venir molt bé, es té que estudiar molt bé, es té que tenir alguna base jurídica i es té que cimentar molt bé aquestes coses. Per això jo dic que tinc en el Consell un equip no de la consultoria, perquè emprem un equip més àmplia, un equip jurídic eficaç i sèrio. Però no contents amb això, han demanat lògicament ajudes. El més important va venir en Carlos Garau, massa greu quan estigui aquí davant, perquè és president del Col·legi d'Enginyers de Camins, però sobretot va ser molt significativa la visita d'en Gabriel Lecent. Gabriel Lecent, germà va ser de la policia municipal i té bons criteris també, va venir amb nosaltres i va mirar tot el que estàvem fent en aquell moment. Gabriel Lecent és un enginyer de camins jubilat, no té expressions polítiques que jo conegui, que desprendido de tot. Gabriel Lecent va fer un dia amb nosaltres, jo li vaig dir, jo no hi entenc, jo no som tècnic, i va dir, segueix fent feina, tens un equip tècnic molt bo. I has tingut sort que aquest equip tècnic t'ho facin aquí, perquè si haguessin intervingut els enginyers de Madrid, t'hauria fet molt més destrossa. De vegades la variant, mentiria si no digués que fes la variant, a pesar que la variant, els que estem aquí, us opinaran una cosa i us opinaran una altra, però jo no vull entrar. Torno a dir com he començat tantes, que la variant l'ho trobant d'una forma, i seguim-ho, perquè si no ben ficat en el Consell Insular, tenim un lío econòmic enorme. En Carlos Cobert és un altre enginyer que m'ho ajuda bastant, sobretot perquè em doni la confiança que els equips tècnics que fan feina en jo ens poden funcionar. Crec que hem estat transparents, inclús diria que tal vegada massa. Ho vam presentar a premsa, ho vam penjar de la web, tal vegada qualque dibuix no seria més acertat per fer-ho, però està fet amb tota transparència, no m'ha ocultat res, ho vam penjar de la web i hem estat oberts a totes les esmenes que ens han arribat, inclús qualcuna arribada fora de plaça, o almenys tot. Perquè n'hi ha moltíssimes, especialment de particulars i sobretot de sectors, més que positives. Tot això ho tenim integrat. Com hem integrat totes les idees, quan la companyia Mediterrània o l'empresa Mediterrània va guanyar, i el seu enginyer és per aquí, ja us ho explicarà, va guanyar el concurs, els havíem presentat 21 estudiades i 20 de molt. Havia molt. Era lògic que nosaltres estudiéssim els 20 projectes presentats que no van guanyar. I era lògic que nosaltres veiéssim això. Segona idea, segona aportació que va fer el meu equip. En principi, a les adendes que feia el Ministeri de Foment, repartia 7 milions i mig a cada tram. Molt bo, lo Mercadal, Mercadal, Ferreries, Ferreries i Ciutadella. I els vam convertir en altres, com que ja hi havia molt de trams acabats, els vam convertir en 3 trams i dotats més superior a 10 milions cada un, aproximadament. Ell sabia senyor quan jo la idea, lo que hagamos hacer lo bien hecho, i no passis pena que m'agrada una cosa ben feta que fer una xapussa. Han tingut reunions a Ciutadella amb els sectors, amb els empresaris, amb els constructors, etc. etc. No hem anat a missió, que jo dic molt de vegades, hem anat pel carrer, diguem, la bona del senyor, allà m'ho som cridat i hem anat. Tenim per aquí estar en Aló, ahir m'han dedicat 3 hores a un col·lectiu professional, que el programa que entrarà, el dia anterior havia tingut un salt de l'info d'enginyers, i que no els tenim. Però el que hem de dir respecte a la Generalitat, vicepresident, és que són projectes no tancats, no tancats. I sobretot es Ferreries Ciutadella, que és el més retrasat. En aquests moments ja han licitat, com sabeu, es projecta entre l'O i Ferreries d'una tirada. Que tenim en compte? Que ja hi ha tramos molt fets, com és la variant de l'O, com és la variant de Ferreries, com són els tercers carrers de la Costa Nova, etcètera, etcètera. Bé, això és un poc on jo voldria presentar. Jo no vull entrar en criteris tècnics i deixaré que Rodrigo del Pozo, que és enginyer que ha guanyat els 2 concursos, camuflado con una empresa que se llama Mediterráneo, no sé cuántos,
jo volia que expliqués els criteris tècnics que ells han seguit per fer-lo i que sabés que un poc de marc general per ser un poc per on caminar. Podríeu quan aquí més. Bueno, yo voy a hacer un... Bueno, voy a hacer una presentación lo más rápida posible de lo que es los dos proyectos que se han hecho. Vale, vale, me acerco así. Bueno, como decía, haré lo más sumero posible de los dos proyectos que se han hecho. Empezaremos lo que son los criterios que definen las características de los proyectos. Son iguales en ambos. Lo determinante es eliminar los hilos a izquierda en las carreteras y mejorar lo que es el nivel de servicio, que sea la capacidad de la propia carretera. Si empezamos por el tramo Mahón-Ayor, aquí veis la longitud es unos 9,5 kilómetros. La carretera es una carretera convencional, 1 más 1. Aquí veis un poco en esta sección, cuando digo 1 más 1, son dos carriles, pues, que es la carretera actual, la que tendréis a vuestra izquierda, y lo que se hace es que se amplian los carriles, los arcenes, pasando a arcenes de 2,5 metros. Se mantiene la tipología 1 más 1, como aparece aquí explicitado, y para una carretera con esta intensidad de tráfico, una intensidad de 12.000 vehículos al día, con puntas, sobre todo en los meses estivales, en agosto de 18.000 vehículos, lo que se intenta es mejorar la capacidad, como decía antes, de la propia carretera. Prohibimos los hilos a izquierda y, dado que prohibimos los hilos a izquierda, lo que necesitamos es generar unas zonas donde hagamos los cambios de sentido. O sea, tal vez en la carretera solo damos la opción de girar a la derecha, hay que generar zonas donde podamos hacer un cambio de sentido, y estas zonas de cambio de sentido se espacian una longitud más o menos de 2 kilómetros, 1,5 kilómetros, según los tramos, mediante rotondas o mediante enlaces a distinto nivel. Digamos que... No, señor, no es palabra, ¿no? El señor Carlos Guerrero, En las tipologías de las zonas donde, dado que hemos prohibido los giros a la izquierda, tenemos que posibilitar estos cambios de sentido, lo que hemos estudiado son 5 tipologías, 5 enlaces tipo, que son los que aquí veis. En estas imágenes se ve la tipología que correspondía a cada uno de ellos. Tenéis unos iconos a un lado que explican más o menos cuál sería cada una de ellas. Yo voy a pasar a ejemplificaros para que entendáis un poco qué es lo que se ha estudiado para posibilitar estos cambios de sentido. Si optásemos por un enlace con rotonda y una rotonda inferior y un viaducto, sería parecido a lo que se ha hecho en la Ferrerías en el Dios de San Patrici. Una rotonda ovalada inferior con pasos inferiores sería parecido a la variante de Ayor en el enlace Sumbow. Lo que pasa es que en el enlace Sumbow lo que tenemos es un viaducto, y lo que nosotros estaríamos proponiendo serían dos pasos inferiores, dos cajones, para entenderlo. La opción que nosotros llamamos enlace con mini rotondas tipo pesas y paso inferior sería parecida también, dentro de la variante anterior, al enlace que va al camino de Torralba. Una rotonda convencional, rotonda a nivel, sería, pues, por ejemplo, la que hay en Calagaldana, en la variante Ferrerías. Y por último, una intersección canalizada con un carril de giro central y giro a la izquierda sería parecido a lo que hay actualmente en la variante de Layor, en la intersección de entrada en Alayor, viniendo de Mahón, la primera que nos encontramos. Paso muy rápido por estos, porque lo que pretendo es que nos quedemos un poco con lo que se ha proyectado, cómo se ha justificado y por qué se ha optado por una solución u otra. Nosotros, con estas 5 tipologías, lo que hemos hecho ha sido un estudio, en cada caso, analizando 6 parámetros, que serían la seguridad, la funcionalidad, la capacidad de la propia carretera, la economía, que es lo que nos va a costar, la ocupación de territorio y el impacto paisajístico ambiental que generaría cada una de las soluciones. Las hemos valorado, no voy a entrar con detalle porque si no nos extenderíamos mucho, pero en cada caso hemos valorado cada uno de estos aspectos y hemos llegado a la solución que sería más,
más, digamos, más adecuada en cada caso. Vamos entonces ya directamente a lo que sería lo que se ha proyectado. Aquí veis siempre, primero para orientarnos tenéis que entender que como nosotros avanzamos siempre de izquierda a derecha en lo que es el avance de los planos, están colocados de manera que lo que veis arriba no es el norte, sino que es el sur. O sea, tenéis que imaginaros que Mahón queda siempre a vuestra izquierda y vamos avanzando hacia la derecha, primero a Bayor y después en el otro tramo que desarrolláis a Ciudadela igual. Bueno, aquí ves lo que se ha proyectado, en la fotografía superior la situación actual, en la inferior una composición en la cual se incorpora lo que se proyecta, saliendo de Mahón, lo primero que tenemos es una rotonda a nivel para dar entrada al polígono industrial de Mahón. Esa es una rotonda que prevé el Ayuntamiento de Mahón y se ha incorporado dentro del proyecto. Seguimos avanzando y, como os decía antes, hemos ido siempre a manteniendo la sección convencional, un carril cada sentido de circulación, ampliando los arcenes a 2,5 metros. Llegamos a lo que sería la rotonda que da acceso al aeropuerto. Ahí veis arriba lo que hay, que es una rotonda lateral. Nosotros lo que proyectamos es una rotonda también a nivel que afectaría, digamos, a todos los vehículos. No solo sería para los que vienen en un sentido, sino que afectaría a todos los vehículos y nos evitaría una incorporación de la izquierda, que es bastante peligrosa. Hasta aquí consideramos que es un ámbito urbano, periurbano, con lo cual admitimos que haya rotondas a nivel. De aquí en adelante, el criterio del proyecto es no penalizar a los vehículos, intentar que todos los cambios de sentido, todos los enlaces se hagan a distinto nivel para que la marcha sea continua, con lo cual tendremos que todos los enlaces, todos los cambios de sentido que ahora proyectamos, que nos encontramos, no son a nivel, dado que estamos fuera de ese ambiente urbano o periurbano que es el que nos hemos encontrado hasta ahora. Seguimos avanzando, pues como decía, prohibimos giros a la izquierda y ampliamos arcenes y llegamos, en lo que os decía antes también, a pasado una distancia, así 1,5 kilómetros o 2 kilómetros, en los cuales, ya que no hemos dado esa opción de giro, tenemos que posibilitar que los vehículos puedan hacer ese cambio de sentido. O sea, que hay un tractor o un vehículo que viene por el lado inferior y quiere volver a Mahón, pues tiene que encontrar un sitio donde en condiciones de seguridad dé esa media vuelta. Y proyectamos esta rotonda inferior, este primer enlace, y para ello aprovechamos una zona del terreno en la cual ya tenemos un terraplén. Dado que esta rotonda va por debajo, nosotros hemos buscado la zona más adecuada en este tramo, en la cual, existiendo ese terraplén, podemos incorporar la rotonda por debajo. Para que esto se entienda, con este caso, para que sirva un poco de ejemplo de a lo que nos referimos, porque yo creo que ha sido una cosa que no se ha llegado a entender del todo, aquí tenemos una simulación en la cual vemos lo que sería una vista aérea de esta zona. O sea, esta es una fotografía de esta zona. Se ve en la parte superior derecha, izquierda, perdón, el terraplén existente, y lo que nosotros proyectaríamos es lo que se ve aquí, que es, aprovechando ese terraplén, una rotonda inferior con 2 pasos inferiores. Con un poco más de detalle, este es el terraplén, esto sería la rotonda inferior proyectada. Esto un poco ejemplifica la casuística, la tipología de lo que se ha proyectado de forma más habitual. Bueno, seguimos avanzando y lo que os decía, arcenes de 2,5 metros, vamos eliminando los giros a la izquierda, y en la zona del Camí Rafal Rubí y el Camí d'Arcaidús volvemos a incorporar una rotonda parecida. Aunque tiene este diseño, tal y como lo veis aquí, a partir de las alegaciones, lo que antes comentaba Luis, en este caso concreto se va a mejorar y se va a evitar pues la partición de la finca superior y mejorar el radio de giro y lo que sería la geometría en este tramo. ¿Aquí qué hacemos? Aquí, como la carretera hace una depresión, elevamos un poco la pasante, elevamos la propia carretera y aprovechamos para ubicar el cambio de sentido mediante rotonda inferior y pasos inferiores. Bueno, seguimos avanzando y siempre con la misma, digamos, la misma tipología, la misma casuística. Llegamos a la Argentina, en la Argentina volvemos a tener una zona en la cual podemos mejorar la rasante de la carretera,
y aprovechar la carretera existente como ramales de entrada y salida a la Argentina y generar esa rotonda inferior que nos permite hacer cambios de sentido y el acceso a lo que sería la Argentina. Seguimos avanzando y la tipología de la propia carretera siempre se mantiene sobre el trazado existente, ampliando arcenes. Llegamos a lo que sería la zona del Camí de Loreto y en este caso, por la propia orografía del terreno, no nos permite hacer esta rotonda ovalada inferior, con lo cual optamos por un paso inferior con mini rotondas. En cada caso veis hay un cuadro que de una manera muy sencilla, muy simplificada, viene a expresar el análisis que se ha hecho de ese caso en concreto y por qué se ha optado por una solución u otra. En este caso, por un tema de orografía, la mejor solución era esta que veis aquí dibujada. Voy muy breve recorriendo el resto del tramo. En la entrada a la York viene a ser lo mismo, una rotonda, lo que pasa es que en este caso la rotonda inferior, en vez de ser ovalada, es una rotonda circular. Seguimos con el tramo Ferrería-Ciutadella. Es unas características muy similares, la longitud es un poco mayor, pero se mantiene siempre el mismo criterio de diseño. Eliminar giros a izquierda, calzado 12 metros, ampliando arcenes a 2 metros y medio, y crear zonas para cambio de sentido seguras cada kilómetro y medio, 2 kilómetros. En este caso, Ferrerías, donde justo acaba la variante, es el extremo de la izquierda. Seguimos avanzando. Y en el caso de la entrada al Salox, bueno, por el tipo de terreno, que es un terreno inundable, muy llano, cualquier solución con esa rotonda inferior de la que estábamos hablando ahora, en este caso sería muy costosa, con mucho impacto y con mucha ocupación, con lo cual optamos por la solución que es un carril central de espera y una isleta lateral que nos permite hacer el giro a la izquierda y el cambio de sentido, el cambio de sentido y el giro a la izquierda. Seguimos avanzando y en este tramo, pues bueno, cuando sería más o menos similar, lo que hacemos es sobre el trazado actual ampliar arcenes a 2,5 metros. Llegamos a la cuesta con el carril lento lo empezamos un poquito antes. Llegamos a lo que sería el acceso a Cala Pilar. Nos remodelamos lo que hay actualmente con una pequeñita rotonda lateral para mejorar el acceso actual, pero no tiene un cambio sustancial. Llegamos a la zona, la cuesta, hemos mantenido el carril lento y lo hemos prolongado también en su finalización, hemos prolongado unos metros más y en la intersección con el Camí de Salmudaina hacemos un paso inferior con giros a izquierda, con mini rotondas. Seguimos avanzando en el Camí de Sagravera y de Torralejuda, incorporamos una rotonda inferior. Paso un poco rápido porque ahora ya es la tipología y además tengo justito de tiempo y bueno, ya vais viendo sobre las imágenes qué es lo que se proyecta. La última rotonda inferior lo tendríamos en lo que sería la naveta de Studón y finalmente una rotonda a nivel ya en la zona de Ciutadella, consideramos que es urbana, periurbana y podemos incorporar una rotonda a nivel. Me quedo aquí y cualquier duda luego. Sí, gràcies per l'exposició. Ha estat una mica més llarga del que ens imaginàvem, però era necessari, suposant. I ara, Jesús Cardona, per favor, pot fer aquest micro si funciona, sí, per favor. Hola, bona nit a tothom. Se m'ha sentit? Sí. Per començar, vull agrair a l'Ateneu que hagi organitzat aquest debat, pensant que és sempre interessant, sobretot en temes importants i que requereixen grans inversions, com el cas de la carretera, doncs, que es traslladi a la màxima quantitat de gent possible, que es difongui la societat, i també agrair en el Consell Insular que des del moment en què els arquitectes us vam interessar per l'evolució d'aquestes propostes, des del primer dia ens hem tingut les portes obertes per veure el projecte, per consultar la documentació que hem volgut i a més, ho podies dir, ahir ens van estar 3 hores donant explicacions a tot l'equip de mobilitat i atenent a totes les preguntes i qüestions que tenien els arquitectes. I també que
bé, que estic aquí en representació del Col·legi d'Arquitectes perquè ja en el moment en què s'està plantejant el pla director sectorial, que es va aprovar provisionalment des del 2009 i com ha dit en Alejandre, va quedar aturat el procés d'aprovació definitiva, i ja en aquest moment, jo estava en aquell moment a la Junta del Col·legi d'Arquitectes i bueno, ja vam presentar també una sèrie d'idees i també alguns punts no hi estaven d'acord, i també va donar lloc que vingués el conseller i el seu equip també en el col·legi nostre en aquest cas, i també vam fer una exposició àmplia, però que evidentment clar, tot aquest procés de debat va quedar aturat perquè no va progressar l'aprovació del document. Per tant, de qualque manera, no sé què passa, però cada que surt un tema de carretera i el col·legi té a veure, doncs, he estat una mica enmig dels grups que hem fet de debat i feina en el respecte. El que faré avui, amb aquesta breu exposició, és resumir l'escrit que nosaltres vam cursar en nom de la demarcació de Menorca del Col·legi d'Arquitectes. Vam entregar l'escrit en el Consell Insular i al cap d'uns dies el vam entregar a premsa. A un diari el vam publicar íntegre i a l'altre va sortir una notícia que explicava una mica el que venia a dir el text. Però el que faré serà repassar una mica el que diu. D'entrada dir que hi ha moltíssimes més coincidències que divergències. I d'entrada dir, i penso que això és molt important, que estem aquí per sumar esforços, punts de vista i per introduir un punt de vista més complex davant d'una situació que és complexa, que no és només una carretera que transporta vehicles, sabent que una carretera damunt del territori fa moltes més coses. I d'entrada també dic que totes les solucions tècniques, normatives i puntuals que l'enginyeria ofereix i que els tècnics competents de la matèria i a més doncs, amb experiència acreditada, doncs no entrem a posar la lupa si un giro és més adequat o menys adequat. El que sí que exposarem és que tal vegada els criteris d'entrada, els criteris que donen lloc en aquestes solucions, doncs, tal vegada s'haurien d'enriquir amb més dades i amb més coneixements, i amb una mica més de perspectiva contextual damunt del territori i la situació que estem vivint avui en dia. D'entrada, un dels eixos que condueix a la proposta que ens acaben d'explicar és la seguretat. És una llàstima que ven xifres en respecte, doncs, amb una intervenció tan important en quant a despesa econòmica no se faci una mica més d'ús de les dades, que bueno, són dades que sempre poden ajudar a entendre coses. Nosaltres tenim com a dades les que hi havia en el pla director sectorial que no es va arribar a aprovar, però que sí que feia un estudi molt exhaustiu de la xarxa que hi havia de Menorca i un estudi també bastant exhaustiu de la carretera general, i la conclusió a què s'arriba és que té una sinistralitat baixa i que proposa una sèrie de millores que ja eliminen en molt bona part aquesta sinistralitat. Dir també que els accidents han anat disminuint, però sap que el tràfic ha anat augmentant entre l'any 2000, la primera meitat de la primera dècada d'aquest segle, hi ha hagut una disminució d'accidents encara que el tràfic ha anat en augment, de manera que sense haver de fer canvis en infraestructures, no, petites millores i molta política preventiva, està clar que la sinistralitat s'ha reduït molt, a part de totes les innovacions que incorporen els vehicles. Amb el tema de paisatge, pensaven que és un tema que no havia abordat en aquesta carretera, ens semblava d'entrada. Que les actuacions, bueno, multiplica superfície asfaltada, no es tracta de consum de territori, entenem que es tracta d'impacte visual. L'impacte visual sabem perfectament que no té res a veure amb la superfície que ocupa un element, pots tenir un bloc de 50 plantes enmig de Menorca i a pesar que ocupa en superfície molt poquet, sabem que l'impacte paisatgístic és immens. Enteníem que paisatgísticament també aquestes solucions desnusos o interseccions a diferents nivells, doncs, bàsicament creava un efecte de perifèria, no? Les típiques rotondes a diferents nivells, carrils d'incorporació, que tal vegada les perifèries urbanes ja està bé qui siguin, no entrarem a qüestionar-ho, però que enmig de zones rurals, amb una presència paisatgística molt depurada i
un actiu paisatgístic importantíssim per Menorca, pues, semblava que no tenia massa raó de ser. I de fet són les principals objeccions que tenim, o sigui, m'ho sembla molt bé que s'augmenti l'amplada rural o Arcén, m'ho semblen fantàstiques tota una sèrie de millores, però en canvi entenem que si avui en dia la carretera es pot dir que no és perillosa, havent la quantitat d'incorporacions que hi ha, i és a l'esquerra, que no estan ni preparats, és possible que solucions més econòmiques i que donin marge per més coses es puguin proposar. Bé, el tercer punt que tocàvem eren les consideracions socioeconòmiques. D'aquí ja retiram, per anar molt bé a la reunió d'ahir, per retirar d'entrada una afirmació que fem a l'escrit, i és que semblava que el pes de la intervenció que es proposava en les primeres propostes impossibilitava que empreses menorquines poguessin optar a fer aquesta feina. Teníem que era molt important que si venen molt de milions a Menorca no se'n tornin a anar per mal plantejament de projecte, però això ja vem que està clarament demostrat que no és així, que les solucions en principi permeten que empreses de Menorca ho puguin executar en la seva totalitat. I després hi havia unes consideracions de posar una sèrie de dades damunt la taula que conviden a pensar, que li diem evolució del trànsit, bueno, és evolució del trànsit enfront de l'evolució de l'economia. I el tema de les infraestructures i l'economia. O sigui, sabem que una infraestructura, per experiència bastant desagradable en aquest país, que és que les infraestructures, per molt que s'hagin potenciat, si no estan ben plantejades, no són un eix de creació de riquesa, sinó que són un eix de creació de despesa i de greus problemes econòmics. Hem vist que el fet que Sabe vagi a Valdebotijos, doncs Valdebotijos no prospera econòmicament, sinó ben bé al contrari. Veiem que el pes d'haver fet inversions desproporcionades doncs ha causat una càrrega molt difícil d'assumir a dia d'avui en quant a economia. I aquí sí que us posaré quatre gràfiques per convidar a pensar en la carretera com una cosa més que un costum passen cotxos, per pensar que és un eix que vertebra el territori. Que és un eix que vertebra el territori i que s'ha de pensar no només des de la perspectiva de que han de passar tant de cotxos i han de passar com d'una manera determinada. Sí. No, tampoc. És que no sé si s'ho penses. Tu ho has posat aquí. Sí, a veure, ves a mi PC. Ateneu i la presentació. Baix a la dreta, baix. Bé, i acabaré aquí amb unes quantes gràfiques per convidar a pensar. Evidentment, els arquitectes no som especialistes en l'economia, però sí que, bueno, hem viscut en primera línia totes creixença i desinflor de la construcció i de la feina. Aquest primer gràfic és un muntatge que vaig fer quan analitzava una mica la situació. Dalt de tot hi ha el producte interior brut per càpita, o sigui per persona, a Espanya, a tot el país, que com ja sabem doncs fa un màxim el 2007. Clarament, o sigui, aquesta línia groga marca l'any 2006 i hi ha tres gràfiques consecutives que estan correlatives amb els temps, eh? O sigui, estan totes tres en l'eix vertical dels temps igualat. Com veiem, el producte interior brut serà la gràfica de dalt de tot, fa un pic que no és 2007, després comença a davallar i està encara davallant. Els preus de la benzina, bueno, dels combustibles a Espanya, els preus mitjans, és la gràfica del mig. Aquí et situa l'euro. O sigui, el 2005 la benzina comença a valer 1 euro per litre. El 2006 ja comença a anar per amunt. El 2007 es dispara i quan passa això, doncs, l'economia col·lapsa i comença un descens. No havia estat un creixement, comença a ser un decreixement o crisi, com hi dèiem.
i baix, allà s'evolució... Bé, ara, o sigui, el gràfic acaba en el 2000, en el 2011, a 1,20€, i ara estem al redor d'un euro 40, o sigui, molt més amunt que aquest nivell més alt que hi ha en aquesta petita gràfica. D'acord? Sí, ja cap, no? I és la intensitat mitja de tràfic entre el 97 i el 2008, el valor de 10.000 vehicles, això és estrany entre Mo i Lo, eh? 10.000 vehicles l'any 97, que és el que més o menys ara tenim. Eh? Però bueno, el 2006 és un màxim i després comença a ballar. O sigui, ja, quan teníem el màxim accés a crèdit, a liquidez, a una economia que anava aparentment molt bé, aquí va començar a ballar el tràfic. I passa, tinc un parell de gràfics més per mostrar, i ara si pots passar. Bé, ara és l'evolució dels preus actuals. Perdó, l'anterior. Bé, crec que es vegi del 2010-11 cap aquí, doncs, bueno, ara ens situem, doncs, ja veus, el rodó 40. Seguim. I aquí, bueno, l'evolució del tràfic entre el 2006, any de màxim, i l'actual. Transport pesant ha treballat al rodó d'un 40%, i el total de davallades al redor d'un... entre un 18 i un 12%. I ens situem al redor de 10.000 vehicles dia. La pregunta és, plantejar una carretera per 12.000 vehicles dia d'aquí a 20 anys, ens ho podem permetre? Seria una darrera pregunta que faríem i que, bueno, amb aquestes gràfiques he il·lustrat una miqueta el que s'escrit volia il·lustrar. Gràcies. Pues, Miguel Camps, per favor. Sí, bona nit i gràcies també a l'Ateneu per organitzar aquests debats civilitzats en temes que interessen a la gent. Molt bé, bueno, jo primer el que vull dir és que en alguns ambients, xarxes socials, també s'ha plantejat això com un debat intens, quasi com un combat, no? entre el conseller Alejandro i el Gou. Bueno, evidentment hi ha diferències, no? Jo no seria general de l'exèrcit. No ho podria ser perquè no tens la capacitat intel·lectual que m'acosta de dir el senyor Alejandro, però si la tingués tampoc ho hauria estat. I segurament que tampoc seré mai conseller del Partit Popular. Llavors estarien diferències, però també hi ha punts de trobada, no? I ens vull remarcar, perquè molt de diumenges, a primera hora del matí, coincidim pel carrer, el senyor Alejandro se'n va a fer de voluntari a Silla del Rei i jo me'n vaig a fer de voluntari a les finques en custòdia del territori que tenim en el grup. O sigui que qualque punt, qualque de l'escala de valors de l'any coincidir, no? Sempre vol que vagi a Silla del Rei. Per tant, això és una porta oberta que jo crec que ens podem trobar en qualque moment, no? I també he de dir el mateix respecte de l'enginyer que dirigeix l'obra aquesta, que ha presentat el projecte, que és l'enginyer que va dirigir la variant de Ferreries, un projecte en el qual el GOP no estava d'acord amb estressat, però que quan l'obra va estar adjudicada i començaven les obres, com que hi ha més de la meitat de la variant de Ferreries que passa per terreny especialment protegit, des del GOP van fer una sèrie de propostes per al manco minimitzar l'efecte de mortalitat de fauna, d'introducció d'espècies de flora exòtica, coses d'aquestes, i tinc que dir que van trobar una persona molt oberta, amb molta capacitat de diàleg i molt sensible en aquest tema. Per tant, diguem que per la part política i per la part tècnica hi ha opcions, no?, de que ens puguem entendre. Però tenim discrepàncies. Això és el que intentaré mostrar. Algunes coses ja me les han estalviades perquè us hem explicat. El que tenim és un conveni, efectivament, signat fa uns anys entre el Ministeri i el Consell Insular per destinar dobles a la carretera general, a la variant de Ferreries i a la carretera general. Nosaltres creiem que és una bona notícia, això, i que si s'empren bé aquests dobles pot ser un aspecte positiu. Per desmitificar notícies d'aquestes que solen ser molt reduccionistes, vull deixar molt clar que el GOP no està en contra de que se facin millores a la carretera general.
I això es demostra aquí que el 2006, quan es va començar a ratllar els debats de la secretaria general, el GOP va fer un document d'anàlisis i propostes, que el van passejar per tots els pobles, a més, on incorporaven algunes, fèiem algunes propostes d'intervenció dins la secretaria general. Una d'aquestes, aquest document, per cert, el podeu trobar a la web, ja és des del 2006, la web del GOP. Un dels problemes que detectàvem era que tenim una pega en l'actual carretera general quan se mos incorpora un vehicle especialment lent. Hi ha un tractor, quan hi ha un cotxet d'aquell que té un motor de moto, o una bicicleta, que llavors són vehicles que van a 40, 50, provoquen, insistiu, que la carretera va plena, provoquen unes retencions molt grosses i acaben, qualcú que fa un adelantament d'allà no toca, i això indueix perill. No? Nosaltres davant d'això vam proposar l'ampliació de vorals, l'ampliació d'exercents. Que, com sabeu, en el tram que va entre Moiló, en el tros des de Botano fins a Talatí, diguéssim, poc més en van, hi ha un tros que ja està ampliat, com ho podeu veure. Aquí es veu, en aquesta banda hi ha la carretera amb la voral petit, diguéssim, que són 9 metres de carretera que tenim de plataforma, i aquesta està ampliat i són 12 metres. Vale? La nostra proposta era que la carretera general se dotés amb aquests vorals ampliats perquè així podrem decantar els vehicles especialment lents. Per tant, que s'ampliï la carretera amb els vorals ampliats, en el GOP no li sembla malament. I així ho han dit a les al·legacions. També en aquest document del 2006 analitzàvem una sèrie de punts que entenem que necessiten millorar la seguretat. En concret, alguns girs a l'esquerra, on per fer els cotxes s'han d'aturar damunt la carretera. Sota l'entrada a Torre-solín, el càmping aquest de Sant Bou, aquí, com sabeu, hi ha molt de turistes que van insistir, quan venen cotxos des de Mercadal, diguéssim, el cotxe que vol girar a l'esquerra s'ha d'aturar damunt la carretera, va aturant tots els cotxes que venen, i tu quan vas en la carretera general no t'esperes trobar un raig de cotxes aturats. No? Llavors, identificàvem 14 o 15 punts on se podien fer millores. Alguns ja s'han millorat, llavors, en sap, aquesta llibertat del 2006. Per tant, que se millorin algunes coses d'aquestes, el GOP també hi està d'acord, i també ho han dit a les delegacions. Quan parlem de temes de seguretat, de dir, bueno, i quant d'accidents es produeixen, no? Jo ho deia als col·legis d'arquitectes. Bueno, quan parlem d'accidents, hi ha molta gent que diu, serà millorar la carretera. Bueno, els accidents no només es produeixen degut a la carretera, hi ha altres factors que influeixen, especialment el conductor. Si el conductor, la persona que condueix, es despista, no està en condicions o el que sigui, se provoquen accidents. Per això, cada dia hi ha accidents a les carreteres més amples i més grosses del món, i més rectes. També hi ha accidents, perquè no només depenen de la carretera. També pot influir els vehicles a vegades, si no estan en condicions, poden provocar accidents. I després tenim la carretera. Quan es culpava l'accident de la carretera, el que sol passar és que al cap d'un temps tenim una estadística que ens demostra que en aquest punt se produeixen accidents. Doncs ja no pot suposar que tots els conductors se despisten allà mateix. Això ja és culpa de la carretera i aquí és on hem d'intervenir. No? I crec que aquest és el criteri que s'ha anat aplicant en els darrers anys. No? Però això de la carretera avui en dia és bastant segura. I de fet ja fa uns anys que Tràfic ve dient que ja consideren que no hi queden punts negres a Menorca. És a dir, ja no tenim punts on sistemàticament se vagin provocant accidents. Això és Tràfic. Llavors, el Consell Insular ara proposa prohibir els girs a l'esquerra. Això més enllà d'una connotació política. També es pot analitzar, en termes de seguretat. És a dir, nosaltres creiem que està bé prohibir girs a l'esquerra en aquells casos on el cotxe s'ha d'aturar damunt del mateix carril que tenen els cotxes de darrere. Això és el cas de la marginera entre Mercadal i Ferreries, per exemple, per posar un altre exemple. Aquí tots els cotxes s'aturen aquí, tu vens d'una davallada, no t'esperes que això hi sigui aquí, és un perill. Des del GOP estaríem d'acord en que se prohibeixi aquesta casta de girs a l'esquerra. Vale? I si prohibeixes aquesta casta de girs a l'esquerra, que pot ser per entrar a la marginera o pot ser a vegades per entrar a una finca agrària, tenen un perill perquè si és de darrere bada, te dona un toc per darrere, a vegades ha passat que el cotxe passa en el carril de davant i també estàs en el carril de davant, per tant, pot provocar un perill. Bueno, però aquesta casta de girs a l'esquerra estem d'acord també en que ets a regular. Llavors, el que hem de fer és cercar maneres de deixar la gent que faci un canvi de sentit.
I allà on hi ha el desacord és en la manera que es proposa fer canvis de sentit. Perquè crec que és absolutament desmesurat. Tinguem en compte les possibilitats que hi ha damunt la taula, possibilitats tècniques. Aquí ja s'ha mostrat abans, però vull que reflexioneu un poc. Això és, poc després de Talatita, la tipus que tenia aquí a l'esquerra, quan anava cap a l'O, a la recta aquesta de Viniai, aquí no hi ha res, no hi ha cap camí, no hi ha cap entrada principal al món. I aquí es planteja una rotonda soterrada. Una rotonda com aquesta que hem vist, que teniu dins el cap de Cala Galdana, quan passes Ferreries, una rotonda de 90 metres, i una rotonda com aquesta, però soterrada. Agafant-se a mesura de banda a banda, surt de 90 metres. Si vol rectificada, ja no. Perquè vegeu, això és la recta aquesta, aquí no hi ha res, vull dir, no hi ha cap problema, no hi ha... Això que dic, no hi ha cap camí, no hi ha cap entrada. I aquí és el que feia. Llavors els nosaltres deien, això em sembla absolutament desmesurat. Desmesurat per l'efecte territorial que té i desmesurat també per la inversió que suposa a un moment on s'estan fent restriccions en coses especialment sensibles. Estem reduint doblers en educació, en sanitat, en pobresa, i en canvi ens plantejam fer això per si qualcú vol donar la volta. Perquè aquesta és la funció que té. Llavors, el plantejament, com que nosaltres hem demanat a les delegacions, és dir, escolti, reconsiderin això, que m'ho sembla exagerat. Perquè ho vegeu des d'altres perspectives, això són dibuixos que faig del projecte oficial, això seria com es volia demanar, és a dir, la carretera passa per damunt, has de fer un pont perquè la carretera passi, no? La carretera ampliada ja amb els vorals, no? I aquesta rotonda soterrada a baix. Això pot ser que en algun nus de la carretera pugui estar justificat, però aquí enmig, que no hi ha ningú. El mateix passa, com hem vist, en el cas del Caillús i el camí de Rafal-Rubí, que són uns camins que hi ha molt poca gent. Fem aquesta gran rotonda ovalada, també. Aquí, això és així com està la carretera ara. Com que aquí les tanques no estan deprimides respecte a la carretera, hem d'alçar tota la carretera perquè passi per damunt la rotonda. I hem de tornar a ballar abans que arribem a la marginera de mitjan lloc. Per tant, una altra... Això saps que està codificat? No ho sabia, però... Una cosa ho saps. Nosaltres no hem rebut cap resposta de la delegació. Ni us hem convidat a cap reunió, tampoc. Vols demanades? No us hem convidat. Un soldat, el dic que era un equip indecent. I treballa que veig. Cert o no cert? Un hipotètic o indecent. Podem rebut? No. No. Martí, no ho has de partir. No diguis. Perdó, crec que podíem continuar. No. Jo subscriveix tot el que heu patit. I el que heu patit està escrit a la seva pàgina web. I ens convida que llegeixin la pàgina que diu una proposta viària indecent. I ratlla que consideram que és indecent invertir aquests doblers a la rotonda de Viniai en un moment en què les restriccions són d'aquest calibre que tenim en aquests moments. En cap moment ratlla que sigui indecent. En cap moment. Si tenim internet, podem anar a internet i ho llegim. Lluís, t'asseguro? Te doni la meva paraula que en cap moment hem ratllat que l'equip sigui indecent. El que deien és que és indecent aquesta intervenció. I concretament diu la rotonda de Viniai. I t'ho tornaré a dir sempre que vulguis. I vos doni la meva paraula que això és el que diu. Seguim. Continuem amb això. Sí, després seguirem. Bueno, la centrada de l'Argentina, també rotonda soterrada a l'Argentina, aquí el vecí de l'Argentina el que demana és una parada d'autobús. Ho podeu tenir aquí. Això és com està d'aquest moment a l'Argentina. Aquest és un gir a l'esquerra diferent del que hem vist fins ara, perquè aquí hi ha un carril central. Llavors tu ja t'atures enmig i els altres passen pels costats. Aquí nosaltres vam proposar una millora, i els hem proposat també a les delegacions, que és que aquest canvi de rasant que tenim aquí es davalli una mica i guanyaríem 200 metres de visibilitat i la volta seria molt més segura encara, sense haver d'afectar la plataforma de carretera. Això ho hem incorporat a les delegacions, que no han rebut resposta.
I aquesta centrada de l'O, aquesta rotonda és més grossa en les dimensions que te donen quan tu mateixes, surt una rotonda de 110 metres, aquí són 20 metres més que la rotonda de Cala Galdana, també soterrada. Aquí nosaltres el que els proposàvem era estudiar la gent que surt de l'O i vol venir cap a l'O, que entenem que és el punt on hi ha un cert perill perquè estàs de l'O una volta i els cotxes venen molt ràpid. I els direm, estudien aquí solucions, perquè potser es podria fer un túnel soterrat, estil que es va fer a Cala Pilar, diguéssim, i treure els cotxes després de la volta. I si es consuma territori no tindria res a veure amb el que s'està plantejant ara. Vale, com que ho dirà? Bueno, això s'ha d'haver estudiat i els enginyers han presentat el que han trobat que havia de ser. No? Bueno, curiosament, com vostès saben, el conseller Alejandri va convocar un concurs perquè es presentassin propostes. No? S'hi van presentar, no sé, una vintena de propostes. No? El projecte guanyador és aquest, Mediterrània d'Enginyeria Civil. Aquest projecte guanyador no incorporava cap de les rotondes soterrades. És a dir, les propostes que feia aquest projecte no són les que han sortit públicament quan s'ha anunciat el projecte. Per tant, les propostes tècniques que hi havia no eren aquestes. Això s'ha afegit després. Us dona una idea de que hi ha altres maneres de solucionar el tema, no? Perquè aquestes empreses són especialistes en fer carreteres, si n'hi presenten una vintena, se trien, si aquest millora, resulta que si millora no incorpora cap d'aquestes rotondes soterrades. Potser us hem de plantejar que sí que hi ha alternatives, no? Les rotondes soterrades, i que sí que podem cercar sistemes que no impacten. Si qualcú ho vol veure, després els ho deia, no se pot llegir. Us explicaria algú que proposa cada cas, però no tenim temps. Bueno, això suposa una inversió de quasi 11 milions d'euros de sortida, que sabeu que les obres públiques a vegades després us fugen. I aquí el que hem de dir és que estem en una reserva de biosfera. És a dir, de la reserva de biosfera ningú se'n recorda aquí més que quan anem a fer propaganda turística. Això són unes xapes que es van editar per Fitur. I deia a tothom fa 20 anys que som reserva de biosfera. Nosaltres estem molt contents que siguem reserva de biosfera. I creiem que Menorca, és a dir, encara que no ho fossin, hem d'intentar fer les coses de manera racional, però sempre ser de biosfera més que mai hem de ser un exemple de fer les coses d'una altra manera. Per tant, cercar la seguretat de la carretera amb una racionalitat de consum crec que és molt important. Penseu que la carretera general és el principal mirador que tenim a Menorca. És a dir, els residents veiem Menorca sobretot des de la carretera general. És quan més temps veiem aquesta illa. I els turistes també. I això és un argument econòmic de primer ordre, perquè la gent que ve a Menorca venen perquè Menorca és diferent. Per tant, per nosaltres, el problema són les grans rotondes soterrades. Aquest és el problema. Això és el que ens genera la discrepància. Nosaltres creiem que aquestes rotondes soterrades incompleixen la legislació vigent i que, per tant, retrasaran els projectes que se suposa que volen avançar. Signifiquen un gran impacte ambiental, que és perfectament evitable si emprar amb altres alternatives, que si després tenim temps ens podem ratllar, i que a més provoquen una mobilització social. La gent està protestant per això, per aquestes grans rotondes. I aquestes caminades que s'han començat a produir i una sèrie d'actes que hi haurà, anaran a més si no ens podem entendre en aquest punt. Fins aquí. Gràcies. Gràcies. I ara presentarem el senyor que us faltava, que era el senyor Carles Grau, que és el degà del Col·legi d'Enginyers de Camins, Canals i Ports de les Illes Balears. Senyor Grau, com vulgui. És Grau, eh? Grau, sí. Bé, moltes gràcies. En primer lloc, agrair la convidada en aquesta xerrada, que jo crec que és molt positiu agrair a l'Ateneu aquesta proposta de debat. Crec que és molt important i molt positiu debatre sobre les grans obres públiques abans de començar-les. Pareix una obvietat, però no sempre és així. Amb la qual jo crec que això és molt bo, que tots ens siguem aquí, cadascú es posi el seu punt de vista i tots
anem aprenent uns dels altres. Nosaltres estic convençut que no tenim la veritat absoluta, tampoc el Gob la tindrà, tampoc el Col·legi d'Arquitectes, en fi, ningú la té. Crec que és bo seure's tranquil·lament amb un debat civilitzat i poder exposar cadascú el seu punt de vista. Això. I vull donar l'enhorabona als menorquins perquè normalment aquest tipus de debat no generen aquesta afluència de públic. I ho dic amb coneixement de causa. I és realment, crec que n'hauríem d'estar orgullosos d'això. Bé, llavors ja hem xerrat de la carretera, d'una visió global. Jo sí que volia transmetre una visió global que nosaltres la tenim bastant clara i crec que és un poc un dels motius d'emprendre aquestes obres. A Menorca hi ha una carretera clarament principal, que és la que uneix Mahó i Ciutadella. És la que genera la major part de tràfic i és la que dona la major part de connectivitat a tots els punts, tots els pobles que estan al voltant de la carretera. Aquesta carretera, hi ha un debat de fons sobre si ampliar o no ampliar la carretera, sobre si duplicar calçada o no duplicar calçada d'aquesta carretera. Nosaltres pensam que és una solució que sempre estarà, sempre hi ha la possibilitat de fer-la, però creiem també que mentre no sigui necessari, és molt important anar a un mínim impacte per aquestes consideracions de Menorca Reserva de la Biosfera, entre altres coses. Aquí crec que s'han fet moltes coses molt bé i crec que preservar a un mínim raonable les infraestructures que tenim és un d'aquests valors que teniu aquí. I, per tant, crec que nosaltres ja en el seu moment, en les al·legacions que vàrem presentar, ja vàrem dir que estàvem d'acord amb no ampliar la carretera, no estàvem d'acord amb altres qüestions més de detall, però aquesta filosofia general de no ampliar la carretera, en fi, creiem que està molt bé. Però clar, no ampliar la carretera vol dir que per continuar donant-li funcionalitat, perquè són infraestructures i inversions que no es pensen per 5 o 10 anys, s'han de pensar a 20, 25 o més anys vista. Aquesta oportunitat d'inversió que hi ha ara a través del Ministeri és possible que estigui molt de temps a tornar a venir amb les circumstàncies actuals. Això no vol dir que com que hi ha dobles haguem de fer qualsevol cosa, evidentment que no. Però aquesta oportunitat d'uns dobles específics sí que poden ajudar a mantenir aquesta possibilitat de no ampliar la carretera general. Però per això hem de fer uns enllaços, sobretot uns enllaços, que garanteixin la seguretat amb el possible tràfic que hi haurà d'aquí a 20, 25, 30 anys. El representant del Col·legi d'Arquitectes ha exposat amb una gràfica que el tràfic pareix que va davallant. Jo amb això he de dir que no estic d'acord, crec que en dos anys que hi ha de referència no es pot extreure una tendència. Jo crec que si això allargam la gràfica probablement verem un augment de tràfic. 5 anys, eh? Portant 5 anys. Però dades ja de dos anys. No, fins al 2011. I de fet el 2012 també de ballar. Són els anys de partida. Sí, de 9.000 cotxes. Foros de 9.000 cotxes. Bé. Crec que són obres que ajudaran a l'objectiu de no ampliar la carretera o com a mínim retrasar molt aquesta possible ampliació de carretera. Se parla de vegades del vehicle privat com a un element pertorbador, contaminador. Jo aquí he de dir, i a més un vell professor que era, diguem, una persona bastant, amb tendència bastant verd, diguem, era un gran defensor del vehicle privat i jo estic d'acord. El vehicle privat, el cotxe, és llibertat. Des que estem aquí, crec que una gran part, per no dir si la majoria, ens desplacem amb vehicle privat. I això és una realitat que crec que ni siquiera és bo lluitar contra ella. Crec que el vehicle privat té coses negatives, però té molt més de positiu. I aquestes qüestions negatives que té el vehicle privat crec que s'han de millorar. El consum de combustible, renou, perillositat, etc. Però, i més a una illa amb la distribució de població que té Menorca, és molt difícil substituir d'una manera important els vehicles privats que funcionen ara per un transport públic, perquè no hi ha les masses crítiques necessàries perquè això pugui funcionar adequadament. Això seria un desig poc realista.
de pensar que un vehicle privat consumeix, però un autobús amb 4 persones consumeix molt més que dos cotxes. És a dir que això també s'ha de tenir en compte. Les solucions tècniques que se proposen per donar fluïdesa més tràfic i de més estan molt condicionades. Evitar els llits a l'esquerra crec que és una qüestió, diguem, els que es dediquen, i fa molts anys que hi ha gent que es dedica professionalment a aquestes funcions. Les solucions que estan proposades aquí per evitar llits a l'esquerra, per donar connectivitat, per connectar diferents carreteres i camins, són solucions molt tasades, no n'hi ha moltes més. I quan un se'n va a la norma, que és una norma de carreteres que existeix per qualque cosa, aquesta norma te va obligant poc a poc a conformar un enllaç com els que surten aquí. Ens hauria agradat molt que hi hagués solucions màgiques. Poder concentrar en una rotonda de 20 metres tots els tràfics, que tot funcionés bé, que fos segura, menys consum de territori, però és que això no és possible. Això no és possible. I crec que aquí s'han analitzat molt bé les diferents solucions que hi ha, que efectivament en Rodrigo jo el conec, i a més bueno, som amics. És una persona, he de dir que teniu molt tesor de comptar amb aquest projectista, ho dic en setmanes cor, som amics i això no me fa ser imparcial, però crec que és un gran professional, he de dir que era dels millors alumnes, sens dubte, del curs. Una persona, a més, que sempre ha estat molt preocupada per qüestions socials i ho ha demostrat amb la seva trajectòria personal, que no xerraré ella perquè és un tema seu personal, però i amb qüestions d'integració i de minimització d'impacte ambiental també, absolutament. Amb la qual cosa, i resumint un poc, crec que les solucions que s'han donat són les més raonables per poder resoldre els problemes de tràfic i de seguretat. Crec que, a més, aquests projectes, si han de ser financiats pel Ministeri, passaran per un filtre tècnic que no admetrà solucions que no contemplin el compliment de la norma, amb la qual cosa crec que aquí anem molt lligats de mans. I, a més, bueno, jo també crec que una obra ben plantejada, una obra ben resolta estèticament, els impactes que generen no sempre són negatius. Això és una qüestió ja més filosòfica, i, en fi, el Guggenheim, per posar un exemple d'arquitectura, evidentment té un impacte, però no té per què ser un impacte negatiu. I m'agradaria ficar aquí una petita cunya publicitària en favor del vehicle elèctric. Xerràvem abans dels problemes dels vehicles privats, que hi som. Jo crec que el futur del vehicle és el vehicle elèctric. Aquí crec que, a més, aquí a Menorca hauria de ser una aposta institucional molt forta. Crec que tenim les dimensions adequades, perquè el vehicle elèctric pugui funcionar i crec que s'hauria de recolzar tot aquest tipus de mobilitat. I bueno, el vehicle elèctric requereix també, no som conscients encara d'això, però unes infraestructures que minimitzen aturades, arrencades, etc. I bé, no m'ho vull estendre molt més perquè crec que l'interessant és que hi hagi un debat i que podem contestar idees. Gràcies. Lluís, per l'àplica, sí. Gràcies. No, jo aquest, a part de com que de sant d'aquesta idea de rei, m'aquest el positiu, el que ha dit altres també, en Xos Cardona, allà hi ha més coincidències que menys coincidències. Dic que si fem un debat avui, hem de treure el positiu i no el negatiu. Torna a dir que això és un projecte inicial. Allà qualque rotonda, per exemple, el Caidús, tot que estem ja per el tercer model. Perquè hem de pactar amb els propietaris, hem de pactar si els que es fugien a casa, mirant molt el que costen les condicions, etc. Estem creant un projecte inicial, no hi ha projecte executiu a concurs. Vull dir que estem creant, i tenim en compte, us podeu imaginar, tenim en compte al·legacions i gustos particulars d'un pagès que ens donen millors consells com el poden donar altra vegada. Això teniu la confiança que ho estem fent. Amb Jesús jo diria el que ha dit antes dels nombres. No? Tot és relatiu en aquesta vida, dic que la carretera dona 226 accidents, 8 morts i 123 ferits. Tot depèn com es vegi. Quan depèn de quin període? Depèn de 5 anys.
Per dir que ja sé que no és significatiu i tot dependeix com ho puguis portar, però alerta, un accident és un accident. I moltes vegades, i tu has dit espurs negres, no tens que de Mercadal, s'ha sortit de Torrosari, etc. Del Pallars de Sant Carlos, la llei ens marca clarament en carreteres de calzada única, con una marca vial contínua entre sentidos de circulación, o en aquellos tramos con una IMD, con una intensidad media diaria, igual superior a 5.000 vehículos, la instalación de servicios solo podrá servir al tráfico que circula en el carril contiguo de la carretera y no se permitirán giros a la izquierda para entrar o salir del acceso a la instalación de los servicios. Lo que digo ahí, son un subvisa y sin dinero que te que fes proyecta, te seguí de mucha más y te que fes farler, pero no te da otra remei. Però bé, torno a dir que el millor entre el Moilo de 61 puestos que hi ha, perquè hi ha 61 entrades de Moilo, totes no són iguales, que he intentat ser els projectistes. Els projectistes que el tractor o el cotxe lento que tenen que anar no tenen que anar més de 2 km o 1,5 km i es preveu de girar. El projecte inicial, quan nosaltres vam fer les bases del projecte inicial, surten les bases i es presenten 20 projectes. Serien tontos si no tinguéssim en compte el que dos diuen els dos plans generals d'ordenació urbana, en aquest cas de Moidoló, que us demanen la rotonda a la fase 4 d'esplèndia industrial i a la centrada, i serien tontos si les idees que tenim recollides per tres projectes no s'integressin. Com integrarem en aquests moments totes les esmenes que us arribin que siguin lògiques, recollides les vostres. No hi ha en aquest moment no hi ha un prejuici inicial d'enquistar-nos en això, i Rodrigo, corrígeme si no digo la verdad, d'enquistar-nos en el projecte amb el dibuix inicial que nosaltres hem fet. Respecte al que ha dit Miquel, no és un combat, ja des de la meva som un combat. Coincidim tots en ses rurals. En tingut clar, però tingut també hi ha al·legacions que vos acusen que vos passam es peti ratllar 11 metres, no tornar 12 metres, coincidim. És efectes informatius, perquè si ratllam de 2,5 metres d'un arcent, 3,5 d'una via, 3,5 d'una altra i 2,5 anem a 12 metres. Estem tots d'acord. I a més, amb aquesta sort s'han de col·locar d'autofibra òptica, han de col·locar tuberies d'aigua i els serveis que ens dia puguin venir. I amb això estem d'acord. Respecte a l'altre, seguretat. Ja n'ha arribat un poc. Jo, per això, la seguretat té molt de contacte amb la seguretat de tràfic. De fet, a l'altre bus arriben molt atestats i tenc clar que hi ha punts que han de corregir, però jo s'ho llenço. La sortida de camions pesats, Mascaró Morera, de l'O, és una cosa més urgenta. No tenen capacitat, no tenen prou repris per col·locar-se en el tercer carril, etc. Jo no m'esclaria, torno a dir que això són fondos finalistes, jo no els hem programat, hem arribat així, i entrar en aquests moments de crisi i hem d'invertir això en comedores socials, altra cosa, és molt elàstic. També és important donar feina, no ens alegra que les companyies constructores de Menorca quebrin o que companyies d'esports quebrin. I la carretera més té un factor que també hem de tenir en compte, que és l'arribada de barcos a Ciutadella. Ha aparatat amb molta fisionomia. Els barcos a Ciutadella duen convois complets que surten dels barcos i transiten. Per això s'ha preocupat el projectista de les vies d'acceleració a llarg res. I també coincidim amb això. Que les vies de Costa Nova començaran a 300 metres o 460 per llevar cotxes de mig que són de carrers més lentes. Bé, jo resumiria dient gràcies per les aportacions, des de l'aigua no estem tancats. Si qualque cosa surt bé es deu del meu equip tècnic, és molt bo. I si qualque cosa surt malament serà culpa meva i sabré carregar perfectament amb les esquerres, però troc que tinc una obligació de tirar per avant. Sí, jo estava jugant amb el mòbil que tinc, perquè l'avantatge de tenir aquests trastos és perquè pots tenir internet. I us volia llegir el que diu de la indecència, la proposta diària indecent. L'únic moment que res de so diu, no és decent que es proposi una gran rotonda soterrada en un lloc on no hi ha cap intersecció important, però sí un projecte estrictament privat que es veuria afavorit, regant d'una possible planta de triatges de Borbinyany, que és l'únic que explicaria aquesta gran rotonda. Aquí no s'argumenta per res, la indecència és aquí. Bé, només per clarificar això. Els temes tècnics aquests. Jo he dit, aquestes grans rotondes, imagineu-vos, si es peta i marca una dimensió de la carretera d'11 metres i més rural com anem a 12, què passa quan anem a aquestes rotondes que m'ho anem a 90? Això està incomplit, l'espai territorial.
Vale? I fins que no estigui modificat aquest pla territorial, està vigent. I ara s'estan aprovant projectes en contra del pla territorial vigent. En la nostra opinió, també estem incomplint el pla director sectorial de carreteres de l'any 98, que és el que està vigent, perquè és de l'any, el que es va iniciar fa un parell d'anys, està aturat. No ha seguit la seva tramitació. No? És significatiu també que quan se va convocar el concurs aquest concurs que es van presentar, aquests 20 projectes, els concursos públics sempre van amb unes prescripcions, no? Les prescripcions administratives que te demanen una sèrie de requisits, que estiguis donat alta, que paguis els tributs, aquestes coses, i unes prescripcions tècniques allà on l'administració qui obre el concurs marca unes línies mestres. No? I de fet, segons, el que deien aquí és l'espai de prescripcions tècniques del Consell Insular quan convoca el concurs. Diu, segons quan ratlla de canvis de sentit, és a dir, que fem per tornar a girar, si prohibim girar a l'esquerra, que es diu si prohibirà girar a l'esquerra, què proposen aquí per fer canvis de sentit? Diu, segons la tipologia de canvis de sentits actuals, es proposa el disseny en forma de mitja lluna que suposa un mínim impacte paisatgístic. Aquesta proposta que abans hem vist, jo no l'he posat aquí, de Atzalocs, no sé si us heu fixat, no sé si podem recuperar la presentació que jo tenia aquí, que està posada després. Sí. Bueno, és perquè vegeu que efectivament hi ha alternatives que no passen per les grans rotondes. I hi ha alternatives, aquesta de Zalocs està incorporada en el projecte oficial entre Ferreries i Tadella. I és el que ells anomenen una neula, aquesta d'aquí baix. Vale? Així és com està en aquests moments i així és com es planteja. Carril central amb una illeta que te permet fer un canvi de sentit. Bueno, aquest consum de territori no és ni comparable amb les grans rotondes soterrades. Per tant, això és el que proposava el Consell quan convoques un curs. Això no és una proposta del GOP. I vull dir una altra cosa, que em sembla molt important, perquè és un tema que ha sortit moltes vegades per premsa ja, el fet aquest que es diu que la llei prohibeix girar a l'esquerra. Bueno, això està publicat en el butlletí de l'any 98, és una ordre que regula els accessos de les carreteres de l'Estat, vies de servei i construcció d'instal·lacions de serveis. Primera qüestió, això xerra de les carreteres de l'Estat. Aquí no en tenim cap de carretera de l'Estat. Totes les carreteres són del Consell Insular. Vale? Primera qüestió, això no és aplicable a Menorca. Però, a més, és que aquest article, si traiem una frase de context, bueno, jo sé que els periodistes no s'ho miren, no, però si tu te mires això, te diu, en carreteres, aquí està ratllant de limitaciones, te diu, en carreteres de calzada única, que és el cas nostre, con una marca vial contínua en tres sentidos de circulación, o en aquellos tramos con una IMD, una intensitat mitja diària, igual o superior a 5.000 vehicles, que és el cas nostre, la instal·lació de servicio solo podrà servir al tráfico que circula por el carril continuo de la carretera. La instal·lació de servicios. Y no se permitirán giros a la izquierda para entrar o salir del acceso a la instal·lació de servicios. A les carreteres de l'Estat no se permeten girar a l'esquerra per anar a instal·lacions de servei. Què és una instal·lació de servei? Aquí hi ha un capítol que són definicions que diuen que és una instal·lació de servei. I la definició aquesta diu, a los efectos de esta norma se entiende por instalación de servicios y suministros los suministradores de carburantes y combustibles petrolíferos, imagineres, y después diu, los restaurantes, hoteles, moteles, talleres mecánicos, cafeterías y en general cualquiera que satisfagan las necesidades de los usuarios. És a dir, està ratllant de les àrees de servei, que estem acostumats a veure que anem amb autopistes i coses d'aquesta. Per tant, es ve que això diu això, però això és una cosa dreta de context, que no és aplicable en el cas de Menorca. I si això fos així, aquest projecte incompliria la norma amb aquesta proposta dels al·locs i el concurs que va fer el Consell, que demanava que els canvis de sentit se fessin mitja lluna, també seria il·legal. Per tant, que ho expliquin, no sé. Un moment. Ya que hemos entrado en este debate técnico de altura,
Yo creo que ahí has manejado varios datos que no son correctos. Vamos a ver, la normativa, que no solo lo que se refiere a instalaciones de servicio, habla también de accesos, habla de intersecciones con las carreteras. Si tú estás haciendo una carretera nueva con una IMD mayor de 5.000 vehículos, lo que te pide es que las intersecciones las resuelvas a distinto nivel. Eso quiere decir un paso inferior. Podemos hablar de una rotonda soterrada, podemos hablar de un paso inferior que dé cabida a los dos vehículos. ¿Qué normativa dices? La normativa de trazado aplicable a las carreteras. El Consell no tiene una normativa propia de carreteras, con lo cual o nos la inventamos o aplicamos la que es, digamos, válida o validada a nivel de la red de carreteras estatal. ¿Qué ocurre? Que nosotros aquí estamos haciendo una remodelación de una carretera. Y yo esto, bueno, cuando he tenido ocasión lo he intentado transmitir. O sea, nosotros lo que hacemos es aplicamos la normativa, ¿no? En la medida en la cual, al reformar una carretera, tú siempre puedes decir, no hago nada y lo dejo como está, ¿no? O intento llevar la mejora lo más parecido, lo más acorde a como si estuviese proyectando una carretera nueva, que es la que, digamos, tendría que cumplir la normativa rajatabla. ¿Nosotros qué hacemos? Y por eso hay estos cuadros y por eso se ha estudiado cada caso de intersección. Nosotros decimos, prohibimos giros a izquierda. Al prohibir los giros a izquierda, tenemos que dar esa opción de cambio de sentido de una manera razonable. Me explico cuando digo una manera razonable. Si nosotros vamos a, si queremos ir al Talatí, y saliendo de Mahón, decimos, vale, tú quieres ir al Talatí, te prohibimos el giro a la izquierda, pero vete a dar la vuelta a la York, ¿no? Y luego vuelves y entras haciendo el giro a la derecha al Talatí. Pues entendemos que no es razonable. ¿Qué hacemos? Creamos, pues cada kilómetro y medio, cada dos kilómetros, esa opción de cambiar el sentido. Se puede discutir, es una cuestión de criterio, de si es mucho o es poco. Yo pongo un ejemplo. Cuando hacíamos la carretera Mahón-San Lluís, antes allí estaban permitidos los giros a la izquierda. Esa carretera se ha remodelado y se han prohibido todos los giros a la izquierda. Eso, además de haber mejorado a nivel de accidentabilidad considerablemente esa carretera, ¿qué ha supuesto? Pues, por ejemplo, si tú saliendo de Mahón quieres ir al Camillar, no, es un itinerario relativamente frecuente, antes pues tú te parabas y girabas con el consiguiente peligro y cuando has prohibido ese giro obligas a recorrer 400 metros, ir a una rotonda, dar la vuelta y girar a la derecha. Para mucha gente, y a mí me han parado llevando la dirección de obra, aquello era una cosa impensable. ¿Cómo me penalizas para hacer 400 metros de ida y 400 metros de vuelta para hacer un giro que yo antes hacía de forma directa? ¿Qué quiero transmitir con esto? Que en ese caso eran 400 metros, aquí estamos hablando de llegar a 2 kilómetros, pero si nos pasamos mucho más, podemos hacer que sea disuasorio. Pero, y que la... pero no discutimos la distancia, discutimos el método. Vale, no, pero yo primero quería aclarar la distancia. Por eso, primero quería aclarar la distancia, porque eso además responde a la primera, digamos, criticar con respecto a esa rotonda que hemos visto antes, que yo casi recuperaría la imagen. Lo que discutimos es por qué hay rotondas y aquí en el Jalops no. Bueno, ¿por qué aquí en el Jalops no? Pues porque aquí ir a una solución con la rotonda, que sería la deseable, porque es aquella que nos da más seguridad, más capacidad, la que sería deseable, allí, aquí en el caso de los Jalops, supondría un impacto muy grande. Estamos en una zona horizontal, una zona llana, que nos requeriría un coste económico y un impacto ambiental muy grande. Por eso ahí no nos lo permitimos. Por eso ahí optamos por mejorar y hacer un giro a izquierda con carril central, que es más inseguro. O sea, esa solución no es la perfecta, pero es la idónea a ese emplazamiento. Es más insegura. Y por supuesto, y ahí yo lo siento, pero la media luna que se proponía, que era eso en el momento de hacer el pliego, creo que se rescató de algún escrito dentro del Consell, no es una solución segura. Las medias lunas a nivel son soluciones muy inseguras. Y de hecho, a la que hay recursos y hay posibilidades, se están eliminando de las carreteras. ¿Qué quiero decir con esto? A la que nosotros podemos, y insertándolo siempre y adecuándolo al tipo de terreno que tenemos, como es este caso, creamos esa posibilidad a un nivel inferior. Y por eso la ponemos aquí, justo en esta recta, porque es la zona donde ya tenemos un terraplén, donde ya tenemos la altura. Nosotros no tocamos la carretera, simplemente hacemos un cajón a un lado, otro cajón a otro por debajo y creamos los ramales para acceder a la rotonda inferior. En el Salós no podemos hacer eso porque no tenemos ese terraplén. Tendríamos que levantar la carretera y eso sí que tendría un impacto
desmesurado. De ahí la diferencia entre un caso y otro. Y esa casuística vale para todas. Entonces, queremos cada kilómetro y medio, dos kilómetros, dar esa opción y en cada caso optamos por la solución que consideramos, porque desde el equipo de diseño se ha considerado más adecuada. Eso se ha hecho al estudiar en detalle el proyecto. Es verdad, vuelvo porque ahí también han sacado la propuesta de la oferta. O sea, en la oferta nosotros ni teníamos topografía, ni teníamos los datos iniciales para poder definir las soluciones de forma exacta. Sí que se apuntaban, pasos inferiores en todas las intersecciones, y lo que estamos hablando al final es si eso, en vez de ser un paso inferior, son dos. Y yo te digo que el impacto de eso al final es menor que si fuese un único paso. Lo que pasa es que los planos a veces asustan mucho, pero vamos, yo estoy convencido de ello. Sí. Sí, només volia corroborar un poc això, el tema de les mitges llunes que ha sortit a premsa i, en fi, és un tema en el que hi ha un consens absolut, absolut i total, de que és una tipologia de gir insegura i absolutament a destravar. Això aquí, d'aquestes, invalidaria el projecte a qualsevol tècnic del Ministeri, però segur, segur. Bé, veig que això s'està allargant molt. Sí, tenim massa protagonisme tots dos. Crec que és el moment de que anem fent les conclusions. Sí, perdó, sí, vull dir una cosa. Què que et dic, per favor? Bé, títol de conclusió, eh? Sí, jo crec que tindria encarallat títol de conclusió ja, però si qualcú després breument vol fer qualque pregunta, molt breu. Sí, la conclusió com a representant del Col·legi d'Arquitectes seria que és una llàstima que nosaltres acostumats a fer feina amb de documents estratègics, que són els plans urbanístics, que deriven en un planejament derivat i acaben en la parcel·lació, urbanització i construcció, trobem que és una llàstima que un projecte tan important es produeixi sense un document estratègic com un pla director que el recolzi. El pla director hem vist que té enxerrant ja de 20 anys, un pla territorial també amb prop de 10 anys de vida, i és una llàstima també que totes aquestes afirmacions que es fan aquí, de perillositat, tant de la carretera existent com de possibles solucions, doncs no es recolzin, es demostrin o es verifiquin amb dades que es tenen. O sigui, la carretera podríem perfectament analitzar-la amb molta precisió, amb índex d'intensitat de tràfic, podríem saber molt bé on s'han produït els accidents els darrers anys, i puntualitzar també que entenem que paisatgísticament, tot i intentar integrar, diguem, aquests elements, doncs trobar-te cada 2 quilòmetres carrils d'acceleració i desacceleració a cada banda, entenem que no respon a un model de paisatge on una carretera és un element més sutil que passa en un paisatge que, com ha dit en Miquel, és un actiu no només de contemplació, sinó de l'economia de Menorca. I, bueno, i agrair, bueno, també com a conclusió a tots els que hem estat aquí fent aportacions i a tot el públic que tingueu tanta paciència. Sapigueu que el pla sectorial de carreteres s'està fent en aquests moments, ho fa la conselleria, que el Correu dirigeix, i el PTI, no em correspon jo dir-ho, però està també en fase de nova transitoria. I que estic d'acord que hi hagués un pla estratègic, però si arribem a esperar que tots aquests documents estiguessin acabats, no m'ho anàvem ara ja el 2018, sinó m'ho anaria el 2023. I torno a dir com a cas i com ha començat. És preocupació nostra forta es poder mantenir una activitat econòmica o una activitat econòmica, que això no obsta a que no respecti. Jo us puc assegurar, i l'experiència d'avui amb aquesta política, que nosaltres seguirem fent les reunions amb els col·lectius que trobin que lluïn les coses, sempre que ho diguin de forma que puguem fer feina amb ells. En Rodrigo, que és aquí davant, jo també el conseller Carlos Garau, que és un enginyer que s'estima Menorca, pot certificar aquí davant que no ha rebut cap pressió de cap altre tipus. I si te conté, si no és veritat, Rodrigo, dir-ho aquí davant. Feia per així. Ell s'ha preocupat, ell s'ha rebut. No,
ell està molt sensible, quan ha arribat els menys, quan ha arribat qualque idea, està molt sensible. I si ara qualcú us vol entretenir a veure els projectes seus, que és una fotografia molt ben feta, veureu que qualque fotografia, com que s'ha anat ja, el segon model, el tercer model, el quart model. Fermarem quan trobem que ha arribat un consens. No som tampoc un celler d'Olàsquera amb sa casa, amb sa carta, amb sa cara, sense mirar als costats, i jo us puc assegurar que farem el millor possible. Gràcies. Òscar, un millor? Sí. Sí. Bueno, també vull agrair, crec que he fet un bon exercici, no? Hem pogut dir coses i heu sentit arguments en pro i en contra, i tothom es farà el seu judici. Jo estic aquí amb un representant del GOR, que és una entitat que té més de 1.000 socis, que no som enginyers de camins, com ja sabeu, la majoria, no? Però una entitat que té més de 1.000 socis i fa feina en grups de treball, té molta gent que l'assessora, i sí que tenim experts que ens assessoren amb això. Per tant, jo el que demano és que no intentem tancar el debat dient que les alternatives són il·legals, perquè no ho són il·legals. No són il·legals les alternatives. La instrucció de fer carreteres també ratlla de carrils centrals per girar a l'esquerra, no es ve que tot hagi de ser soterrat. Per tant, no emprem aquests arguments fiant que els altres no ho sabran. No? Les coses que estan marcades, i les que no estan marcades estan obertes. No? El que tenim en aquests moments, i com ja he dit, és un PTI vigent que no permet fer aquestes rotondes. Això vol dir que no es poden fer les expropiacions, i això vol dir que enredarem el tema fins que tot això estigui aclarit. I després veurem si el pla director sectorial vigent ho permet o no ho permet, que nosaltres creiem que tampoc ho permeten. Per tant, creiem que si el que volem és aprofitar aquesta inversió que hi ha del Ministeri per millorar la carretera, que nosaltres amb això hi estem a favor, el que hem de fer és intentar redimensionar els impactes sobre aquest projecte. La tramitació d'impacte ambiental amb aquestes rotondes, ja us dic jo, que de sols i 15 més, que serà molt complicada. Molt complicada perquè tens que demostrar que no hi ha alternatives. I com que n'hi ha alternatives, això serà molt difícil de tirar endavant. Per tant, si volem aprofitar la inversió i volem aprofitar per millorar la carretera, intentem redimensionar això. Recordem que Menorca ha de ser un exemple per la resta del món, i això reduirà la conflictivitat social i podrem fer feina conjuntament. Aquesta és l'oferta. Bé, sí. Miquel me guanya com público adherido, eh? Però jo que m'ho he curat avui en quantes de museu, perquè això... Jo li demano una cosa i ho dic amb tota modèstia, t'ho he de dir que si qualque cosa falla és meua. Tots aquests arguments els vas semblar en la variant de Ferreries, Miquel? Amb aquesta força i amb aquesta intensitat? Sí, i tant. No té constància. Clar, no té constància. Clar, és que la variant de Ferreries... Es va decidir l'any 2001. I ningú se'n recorda allò d'això, però el GOP va presentar al·legacions, va presentar traçats alternatius, va fer reunions, us puc mostrar escrits d'aquella època, sé que en 10 anys ningú se'n recorda allò d'això. I ara sembla que és que el GOP no ha dit res. Escolti, nosaltres sempre hem defensat el mateix. I quan l'anterior quinta govern va fer l'abans del pla director de carreteres, vam al·legar i li van dir exactament el mateix que hem dit ara. Bé, amb atenció a tots vostès que han vingut, encara que ens hem passat una mica de temps, si qualcú vol fer una pregunta breu. Sí, cap. Una qüestió. És necessari que cada quilòmetre i mig o dos quilòmetres per anar a una finca o anar a puestos on jo estic segur que hi ha molta poca demanda de necessitat, es tingui que fer aquest tipus de caixons? Concretament, aquí faig la pregunta. En el que vulgui. Per exemple, és a dir, entre la Dragonera i la Díaz Morera, el transportista, si qualcú té que anar a agafar el Rubí o un puesto d'aquest, no pot fer dos quilòmetres més, donar la volta per no tirar directament a l'esquerra? És que me sembla que matant formigues a canyonades, francament. És un impacte que, a més, és un tema potser personal, o de gust personal, és una cosa que no va a Menorca. Són unes dimensions que és desproporcionat. I ningú, estic segur, si més majoria, segurament no estem orgullosos de la variant de Ferreries. I menys mal que qualcú hi va ficar mà, i estèticament sí que està molt bé, és un bodrio per Menorca.
Doncs és no respecte. Això no és Menorca. I amb això el castell, va, és que és brutal. Em sap greu, però... volia formular una pregunta i després explicar opinions personals que potser... Però com a empresari turístic, t'he de dir que és una aberració. Bé, una darrera pregunta, si es pot més que sigui... No contesta, no contesta. Quilòmetre i mig, 2 quilòmetres, com aquella gent allà... Te tornaré a dir, que justifiqui fer una rotonda per anar a agafar Rubí, per exemple. Segons, contestarà que ho digui. El criterio de cada kilómetro y medio, cada 2 kilómetros, es un criterio, o sea, es una recomendación. Lo que se recomienda es no penalizar por más de 3 kilómetros ese recorrido. Yo no pensaría solo en el uso de alguien que no está en ninguna de esas fincas, pero hay gente que a lo mejor con un tractor quiere atravesar y si le hacemos hacer 5 kilómetros de ida y 5 de vuelta, pero ese también es un usuario de la vía. Entonces, es un criterio, se puede espaciar más o se podría llegar a hacer incluso mucho más prolijo. En este caso siempre se ha hecho coincidir con caminos existentes para dar solución tanto a la intersección con los caminos como para en ese momento aprovechar y hacer los cambios de sentido. Es un criterio. Es un criterio que se considera razonable. Bien, por favor, Sabrina pregunta si era bueno. No, simplemente alguien ha dicho que es sobre el papel es mucho más impactante que cuando lo ves en la realidad. Estoy totalmente en desacuerdo con la persona que le ha dicho. Cuando tú ves una obra hecha en la realidad, te impacta muchísimo más el triple o el cuádruple de lo que vosotros habéis enseñado en un papel. ¿Entendéis? O sea, por eso la gente muchas veces se queja una vez hecho las cosas. Porque una vez que tú lo ves en el papel, no te das las dimensiones que puede tener esto. Yo, por ejemplo, hoy me he impactado muchísimo más sobre lo que he visto ahora en imágenes que sobre lo que puedo ver en un papel. Y creo que por eso precisamente es muy, muy interesante y muy positivo el que toda la gente, la mayor parte de la gente, se entere y sea consciente de lo que eso supone paisajísticamente sobre Menorca. Jo volia dir que es casa Sabrián de Ferreries crec que és un exemple de sort. És a dir, quan se va... Sí. Aquella gent deu sortir més tard. Sabrián de Ferreries, com sabeu, era una demanda de l'Associació de Vaixells de Ferreries per un tema de seguretat i de més. No? I quan se van fer els projectes i quan el grup feia aquesta feina hem de dir, pensau que això serà un desastre, no sé quantos, la gent no va fer idea del que ens projecta. Quan van començar les obres, no sabeu la quantitat de gent de Ferreries que ens demanava, escolta, i el cop que no farà res per Torero, després ja no pots fer res, l'obra ja està adjudicada. Doncs és ara que hem de discutir sobre la cartera general. Quan això estigui en marxa i tothom sabrà el que vol dir, ja no serà el moment. Doncs jo crec que el que hem d'agrair a l'Ateneu és que organitzi coses en el moment que toca, que és en aquest moment, antes que les obres estiguin adjudicades. Bé, crec que ja no queda res a dir. Bé, sí, jo volia dir una cosa. Quan s'han segut, em sap greu, però ho volíem dir en casa. Depenem un momentet de la gent que fa feina aquí, m'entén? Sí, bueno, és una opinió. Bé, no, jo només volia dir que hem trobat unes paperetes aquí en els seients, si la volen veure, els agraïa molt que te llegixin, eh? Us fa molta falta. Moltes gràcies a tots per venir, bona nit.